Bon dia. El Mallorca tancarà demà la temporada 2014-2015. Ho farà en Duba contra el Mirandès. Un partit que pareix més un amistós per la falta d'incentius i d'al·licients. No hi ha res en joc. L'expedició mallorquinista, encapçalada pel Nano Soler, ha partit avui de matí cap a Miranda. Des d'avui convocats, només 10 són professionals. Soler ha hagut de citar 7 jugadors d'esB i un de juvenil, Damià Sabater. Amb aquest panorama, el Mallorca tancarà demà una temporada decepcionant i que s'ha fet ben llarga.